La meva novel·la Cor de Llop comença als primers anys del segle passat, on les lluites eren molt aferrissades entre la classe obrera i les classes benestants, acostumades sempre als governs sempre del mateix color. Les lluites s'accentuaven i tanmateix com les vagues d'Andalusia, Barcelona, València, i és el canvi el que propicia que hi hagi, jo centro la història en un poble. A les grans ciutats era tot més notable, però als pobles també va ser molt destacable la gran lluita. S'arribava al desarrelament de famílies, al tallar el treball a moltes famílies també, i sobretot se va arribar a un assassinat que va quedar impune. És el que jo busco i com tenia jo poder entrar en molta informació, poder entrar a dades informàtiques d'aquell temps, totes escrites amb estar clar, no com ara, vaig veure que aquell crim va quedar sense càstig. Tots els poders fàctics, l'oligarquia local ho va tapar tot. I és remarcar tot aquest fet, construir una història entorn a les dades i als fets que he dit, i penso que és una lluita en aquestes terres, gent d'aquestes terres, i les ideologies d'aquest poble també, la forma de sentir d'aquests pobles, res més.